Estimada, tu no trobes que aquesta infusió no sé, té un aroma una mica estrany? És mallorquina. On hi hagi la nostra camamilla. Salut. Salut. Obri per dins. Mira tu, que no n'havia provat mai gat de tan bona. És oi, tens raó, passa molt bé, molt bé. Quedes amb ganes de més. Ai, mel, tu. Sí, li demanaré es veu la comprada i n'encarregaré unes quantes capses. Sí, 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 és que... Aquest roc hauria d'anar practicant el discurs, eh? Ai, Déu. Bé, jo aniré fent i tu me dius si ho faig bé, d'acord? Ah, sí. Espera, mira. Un moment. Per inspirar-te. Posarem una foto de sa família real. La posarem aquí. Què? Estàs més tranquil així? Sí, mira, aquesta infusió, la veritat, és que m'ha anat la mar de bé. Sí, m'ha arribat bastant els nervis. Mira, estic com a content i tot. Comença. Cuscusó meu. Espera. Dura. Va. Vull agrair a les seves majestats la deferència que han tingut de visitar aquest i acollidor poble menorquí. M'assembla molt bé, però si no ho dius en castellà no t'entendran. Queridos reyes magos. Reyes, cura. Príncipes, infantes. Alcalde, tío bueno, fes-me teva. Príncipe buenorro, deja Leticia y vente conmigo.